des de l'inici sempre hem entès que una mica la participació de la societat en general i del món educatiu i del lleure i de l'educació en el lleure és central per nosaltres, és important i tenim una vocació de donar veu al món de l'educació, al món de la pedagogia, al món de la formació dels ciutadans del futur. Això és una petita cosa que fem, doncs, de la qual estem orgullosos, que és que almenys un dia a l'any el diari sigui fet col·laborativament amb els nois i noies. Aquest any vam voler triar com a tema les cartes als alcaldes. Gràcies a tots els que heu participat. Mira, moviment. Moviment. Centres. Centres. Fly. Fly. Cristians. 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 Catalans. Oh, ara sí, eh? Ah. Més altes que jo, ja. Quina patxoca, tu. Quina colla, estem veient un equip de futbol, gairebé. Mare meva, la posteritat que això, és molt important, sí. Molt bé. Tant, vaig... Esteu contents? Enhorabona, Per molt que ho intenti. No, oi? No. A un alcalde, a una alcaldessa, se li pot demanar una cosa fonamental, i és que tothom que sigui en aquesta sala, tots els vostres amics, totes les persones amb les que compartiu temps lliure o família, pugui ser també alcalde. I això com s'aconsegueix? Amb la igualtat d'oportunitats. És molt fàcil dir ara, jo què sé, jo a un alcalde li demanaria, no, jo què sé, un pi picant. Està bé, un pi picant, està bé, no? Si teniu gos, tot... D'acord, però la idea és, per què vull un pi picant? Per què vull viure millor? Per què vull viure millor? Perquè és el meu dret. Perquè és el meu dret. Perquè és el meu dret. Els alcaldes no els estem demanant res que siguin favors. Per això ja hi ha els reis. No? Els alcaldes han de treballar per nosaltres. Un alcalde no pot segurament aconseguir que la teva mare tingui feina si no en té. Però té l'obligació de saber que la teva mare no té feina. Això sí, això sí. Espero que d'aquí en surti algun escriptor, alguna escriptora, algun dibuixant, alguna dibuixanta, i també, si és possible, algun alcalde o alguna alcaldessa. Que no faci tuits i que escolti a la gent, sobretot.